Jo parlo des de Compromís i nosaltres, si hi ha algun grup que pot eixir en la cara ben alta d'aquestes negociacions, ha sigut justament nosaltres. Entenem que vam ser els primers que es van assentar a taula i vam ser els últims que vam fer una proposta. Una proposta amb uns mínims i que hauríem pogut subscriure tots. Malauradament, alguns estaven presos d'un pacte que havien tancat i no es volguen manejar ni una miqueta. Pel que fa a parlar del què, estaguerem parlant del què. Estaguerem a punt de tancar un acord amb el Partit Socialista. Hi havia matisos. Fins i tot en l'acord del Prado, el Partit Socialista deia que només en tres punts podríem matisar alguna cosa. Malauradament, no va ser possible perquè, ja dic, hi ha un immobilisme en tant del Partit Socialista com de Ciutadans en un pacte que es va demostrar per dos vegades que no era possible i que no concitava la majoria del Congrés.